capítol especial pel Dia Internacional de l'Acolliment Familiar, pel dret de tot infant a viure en família. Us donem la benvinguda a un capítol especial del podcast Casa teva pot ser la meva. I diem un capítol especial perquè estem de celebració, concretament celebrem el Dia Internacional de l'Acolliment Familiar. Avui és 31 de maig i celebrem el Dia Internacional de l'Acolliment, una data clau perquè podem donar visibilitat a la importància de garantir que tots els infants puguin créixer en un entorn familiar, segur i afectuós. Per això avui volem parlar del que és realment l'acolliment familiar, per què és tan necessari i com moltes famílies ofereixen tot el seu amor, el seu temps, la seva llar, per cuidar de nens i nenes que per diferents motius no poden viure amb les seves famílies d'origen. I comencem presentant-vos les nostres convidades. Us presentarem la Gemma i la Marta. Primer començo per la Marta Moreno, perquè ja ve en representació de tota la família, de tot el nucli familiar, que és família que ha fet un acolliment, que diem, amb la modalitat simple. Correcte. Molt bé, doncs estem molt contentes de poder-te escoltar. I nosaltres d'estar aquí. Moltes gràcies, en representació de tota la família. De tota la meva família, i tant que sí. Atenció, perquè tenim el suport de la Gemma Fernández, com a mirada tècnica des dels acolliments familiars d'interès. Com anem? Què tal? Hola Manel, hola Marta, exacte. Jo vinc en representació de tot el servei d'acolliments d'interès, per aportar també el nostre granet de sorra a visibilitzar i difondre l'acolliment familiar en aquesta data tan important, com és el Dia Internacional dels Acolliments, què menys, no? Així és com li dieu, acolliment familiar. Es pot dir acolliment d'infants o... Quin seria el terme, per dir-ho? Tècnicament és acolliment en família aliena. Fantàstic. Doncs ja hem après una cosa més i d'això es tracta, perquè aquesta sèrie de podcasts que promovem des d'Interès amb el suport de Ràdio Hostafrancs es tracten d'això, de poder entendre una mica més una realitat molt pròxima que està basada sobretot en els drets dels nens i nenes. I aquesta seria una mica la prioritat, el que diem, els nens i nenes en el centre de tot plegat, no? Bé, pregunto a la Marta Moreno, família d'acolliment, i sobretot d'on sorgeix el perquè de la vostra petita història com a família acollidora. Quin és l'inici, la palanca que desperta tot això a casa teva? Nosaltres, la meva parella i jo, sempre volíem ser família d'acollida. Ens feia molta il·lusió poder ajudar algun nen i què passa? Que creiem que potser necessitava més temps del que de veritat se li ha de donar. Llavors teníem un fill biològic, llavors no ens acabàvem d'atrevir a donar el pas. Per situació de la vida, jo em vaig quedar sense feina, vaig dir, ara és el moment. Ara és el moment de dir, mira, si necessito de temps, endavant ara. I vam anar a informar-nos i res, va sortir d'aquí. Ens vam anar a informar i vam dir, mira que guai, ens agrada molt el projecte, tirem endavant, és el nostre moment. Ens agrada molt el projecte d'acollir un infant a casa. Sí, de poder ajudar un nen a tenir una família que per la seva situació en aquest moment no la pot tenir. Va tenir alguna influència al teu fill biològic en què prenguéssiu aquesta decisió? Clar que sí. Se li va tenir que consultar. Pensa que és un adolescent. I llavors li van tenir que consultar. Ell al principi era reaci. A mesura que anava passant el temps, clar, va ser un procés de 6-7 mesos que vam durar amb totes les entrevistes. Li anaven fent molt partícip, li anaven fent moltes preguntes i es va sentir com molt integrat. I al principi sempre deia, perquè és temporal, però ara diu tot el contrari. Ara que ja està amb nosaltres, diu tot el contrari. Diu, però mama, quan durarà això? Poc no? Vol que duri, vol fer-ho durar. Vol que duri, sí. Anem a preguntar amb la mirada tècnica, la visió tècnica de la Gemma, justament el que ens acaba de comentar la Marta, i és que ha parlat d'un procés que és un període i que dura uns quants mesos. Això vol dir que no és una cosa repentina, sinó que necessita d'una preparació i d'una mentalització i posar en ordre moltes coses, no? És així? Exacte. Quan una família s'apropa al projecte de l'acolliment familiar, sempre hi ha una primera rebuda, en la majoria dels casos, on es fa una sessió informativa i d'aquí la família se li ofereix tota la informació perquè pugui prendre la decisió no en abstracte, sinó concretament. Llavors, un cop presenten aquesta sol·licitud, sempre hi ha aquest procés d'estudi que es dura màxim 6 mesos, on la família fa una sèrie d'entrevistes on es valora el moment de la família, si és l'òptim i l'idoni per iniciar aquest projecte i totes les implicacions que té poder aterrar aquesta realitat
a lo concret, no? Llavors ajuda molt a pensar, no? Amb la tècnica, amb les dues tècniques que fan el procés d'estudi, que és la psicòloga i la treballadora social de l'equip, i amb la família, que realitzarà aquest acolliment i fan aquestes entrevistes, no? Que en aquest cas, Marta... Correcte, sí, ho van fer així, tal qual dius. Doncs intenta recordar una mica aquest moment del procés i aquestes trobades amb les persones tècniques que et van acompanyar. És que saps què passa? Que jo he viscut tot aquest procés amb molta naturalitat i amb moltes ganes. Llavors, per mi, anar allà era com obrir-me en canal del que volia fer i el que em preguntaven ho deies. És a dir, és un procés totalment normal, no et pregunten coses estranyes ni has de ser una superfamily per passar aquest procés. És a dir, et pregunten coses molt normals, coses de la teva vida quotidiana i una mica així i ja està. I són dues persones, a més, sempre, almenys les dues persones d'interès que a mi em van atendre van ser fabuloses. Molt bé, per tant, un bon acompanyament, en el teu cas una bona experiència. Oh, i tant que sí. Estem parlant dels acolliments familiars, però jo demanaria a la Gemma quins beneficis així més directes suposa aquesta fórmula, perquè al final, com ens diuen des de l'administració, es tracta d'una fórmula de protecció de la infància. Quins beneficis directes es presenten, sigui per al protagonista, que és el nen o nena, o sigui per les famílies? Bona pregunta. A veure, pensem, no?, que un infant que està desemparat, si no pot viure en una família d'acollida, l'alternativa és que creixi en un centre, no? Llavors, quina seria la diferència, no?, de que pugui un infant créixer en un centre o en una família? Doncs principalment l'atenció individualitzada que li podrà oferir aquesta família, l'estabilitat, no?, que els teus referents adults que t'acompanyen en el dia a dia siguin els mateixos sempre. No, amb això no volem desmereixer, evidentment, el treball que es fa als centres, que és immens, i els professionals que hi treballen es deixen la pell, però no és el mateix, no? Doncs professionals que hi ha entorns que canvien de feina, que aquests infants, no?, estan en continus canvis, que podeu oferir un nucli familiar que acompanyi en el desenvolupament, en tota la consecució de les fites evolutives, i tot això té una potència, no?, i repercuteix en salut, no?, per a aquest infant. És poder dotar-lo i integrar-lo en un nucli familiar i tenir un quotidià i un dia a dia el màxim normalitzat possible i tenir aquesta experiència de família que, malauradament, en un centre no es pot oferir amb aquesta qualitat de nucli familiar. Molt bé, i en el cas vostre, Marta, com a família protagonista d'un d'aquests acolliments, quins canvis vau experimentar, quines millores, transformacions vau haver d'implementar, perquè hi havia coses quotidianes que s'havien d'anar reencaixant? Correcte, clar, va venir un nen d'un anyet i mig a casa, jo ja no me'n recordava el que eren els bolquers, no me'n recordava el que era llevar-te a mitjanit per donar-li un biberó, no me'n recordava tot això, i han sigut canvis forts, no? És a dir, en les nostres rutines, perquè, clar, a més, el meu fill era fill únic durant 13 anys i de cop i volta s'ha trobat aquí un pequeñín que està tocant els nassos tot el dia. Però ha sigut molt gratificant i ha sigut molt natural, també. És a dir, sí que al principi costa tot encaixar-ho, els primers mesos costa encaixar-ho tot, però s'encaixa. I un cop està encaixat, pues és com quan neix un bebè, és el mateix, que passes de ser 2 a ser 3 persones o de ser 3 a ser 4. L'únic que aquest peque és més gran, no és un bebè, però ja està, és el mateix. Molt bé, i Gemma, es recomana potser que alguna experiència de la família, del llarg de la vida del nucli familiar, que van passant coses, no?, i es van experimentant coses, es demana que estigui en un moment concret o que potser s'acosti a un acolliment, al que suposa un acolliment, i s'ho vagi madurant i s'ho vagi pensant. Tu diries que hi ha moments més o menys propicis? El moment jo crec que seria una família que es trobi en un moment estable, no? Perquè això, bàsicament, poder donar, no?, una estructura d'estabilitat a aquest infant és primordial. Per tant, que la mateixa família estigui en un moment d'estabilitat. Tot l'altre no hi ha una família prototip que nosaltres busquem, no? Perquè en la nostra societat no hi ha una família, com tu deies, no?, exemplar, que busquem aquestes característiques. Per tant, jo crec que qualsevol persona, no?, que estigui amb el run-run, de que això jo crec que ho podríem fer bé, que ens estem interessats, que ens agradaria poder, no?, ajudar un infant, poder-se apropar a interès, no?, i fer una sessió informativa, parlar del seu cas en concret i ajudar-los a pensar si és el moment oportú per iniciar aquest projecte, crec que és la resposta més coherent que et puc donar ara mateix, perquè cada família
tindrà una situació diferent i poder pensar conjuntament amb ella si és el moment d'iniciar aquest procés i ajustar la informació és el que nosaltres recomanem. I diríeu que fa falta molt d'acompanyament emocional? El tenim. És que aquesta història jo tinc la meva referent i la meva correferent i quan vulgui les puc trucar i un cop al mes tinc entrevistes amb elles i aquest acompanyament emocional està. És a dir, i tenim un suport molt gran per interès amb nosaltres. A més, estan les visites amb la família biològica, que si hi ha qualsevol cosa, en aquell moment també podem compartir, mira, em passa això, em pots fer un cop de mà, aviam com ho gestionem? I elles t'ajuden. Molt bé, aquest element és molt important que el tinguem en compte. Estem parlant dels acolliments d'infància, dels acolliments familiars, i hem dit que ho fèiem simbòlicament aprofitant aquest Dia Mundial, Dia Internacional de l'Acolliment Familiar, i ara, justament, la Marta ens ha tret un altre dels temes, que són la referència constant en un acolliment, i és l'origen biològic, l'origen de la família d'origen d'aquesta persona acollida. Què podem dir? Què podem dir de tot plegat, Gemma? I sobretot, tenint en compte que és segurament una interacció entre tres bandes, no? Entre una família que és solidària, que és implicada i que vol estar al costat d'aquest infant, una família que és més protagonista d'haver fet l'origen biològic d'aquesta criatura. Exacte. I, a més, la part tècnica que us toca a vosaltres. Com es mouen? Com la treballeu? Com feu que hi hagi dinàmiques entre elles? La característica principal de l'acolliment familiar, evidentment, és que aquests infants tenen uns orígens i es vetlla perquè puguin mantenir el vincle amb els seus pares, no? Amb els seus progenitors. Llavors, evidentment, això forma part del dia a dia d'aquests infants i, per tant, de totes les famílies d'acollida. Com ho acompanyem, com ho treballem? Des de la normalitat, des del respecte i entenent que això és la realitat que tenen aquests infants, que tenen dues famílies, la seva biològica i la família d'acollida. Llavors, una part d'aquest acompanyament tècnic, no, que la Marta ara referia, era a poder acompanyar en això, en integrar aquesta relació, en aquesta tríada, no, que podríem dir, i bé, i el nostre acompanyament tècnic, també una part principal, és acompanyar aquests infants en els moments que veuen, no, en les visites biològiques, que és en el moment que tenen de relació amb els seus pares. Doncs això sempre ho acompanyem, no, des de la mirada tècnica per les professionals del servei. Molt bé, i ara, si us sembla, obrirem un altre petit espai dins d'aquesta conversa del nostre podcast, que les persones que ho estiguin escoltant ja estan familiaritzades, però sí que us volia plantejar un petit joc. Penseu que hi ha moltes idees preconcebudes sobre el tema de l'acolliment i sobre el que representa per la família. I a veure, vosaltres espontàniament contesteu-me sí o no, i a més jo us faré un gest, val? I vosaltres em contesteu, a veure si aquesta afirmació que jo dic us sona que és sí, que és veritat, o no, que no en absolut us convenç i que no és verdadera aquesta afirmació. Val? I així, d'aquesta manera, abordarem alguns dels mites i de les frases fetes, dels tòpics que sempre es repeteixen al voltant d'aquests acolliments, que avui és el centre de la nostra conversa. La nostra família no tindrà un perfil per acollir, perquè no donarem el perfil. Què creieu? Fals. Totalment fals. S'ha de ser d'una altra pasta per acollir. Fals. Quina pasta? És que no, que m'estic avançant, és sí o no? Marta. Jo al principi em pensava que una cosa i ara em penso una altra. Jo abans em pensava que sí que es tenia que ser d'una pasta i ara crec tot el contrari. Després d'haver fet l'estudi, d'estar aquí dins, crec que no. Una altra frase que hem escoltat sovint. Ens farà molt de mal i serà dolorós quan l'infant marxi. Cert. És verdadera, És un dol, sí, passarem un dol, sí. Ens costarà molt que hi hagi la relació amb la família biològica. Què penseu? Bueno, cert i fals, vull dir, forma part del procés. Jo crec que hi ha una transició, no? Home, jo crec que depèn, no? Una mica també de la família biològica. Depèn, aquí ja, clar, són situacions personals que cada persona porta a la seva motxilla i són famílies que li han tret el seu fill. Ho han de gestionar també, no és fàcil per ells tampoc. No és fàcil per l'infant, però per la família biològica tampoc. A veure com us sona aquesta altra. Aquests nens i nenes venen amb molts problemes.
a veure, problemes, fals, venen amb les seves motxilles com tots tenim. I, evidentment, a l'edat de... No? Aquests infants han viscut moltes coses que segurament, no? Altres infants de la seva edat que no estan en aquesta situació no han viscut, però bueno, no tenen per què ser problemes, són vivències, no? I experiències. Marta, com et sona això? Pues ho he descrit perfecte. Gràcies. És un procés que és molt lent i ens costarà molts mesos i això s'allargarà. Fals. Totalment fals. Molt bé. Doncs ja, jo crec que hem fet un bon exercici i ens hem confrontat una mica de totes aquestes frases fetes o aquestes idees preconcebudes que es van repetint molt i ara tenim ocasió també d'entrar-hi una miqueta, d'abordar-ho d'alguna forma. Clar, no ens agrada passar-ho malament, no ens agrada algunes experiències que van amb la vida i com, per exemple, ens ha sorprès descobrir que efectivament serà dolorós que aquest infant deixi la nostra llar, perquè ja haurem completat possiblement la nostra tasca i, a més, possiblement una família també hagi fet el seu procés i el seu abans, no? I el seu camí com se li ha proposat de fer. Per tant, creieu que aquests espais de passar-ho malament, aquests espais d'emocionalment ser més durs, amb ajuda es poden gestionar? Es poden anar portant? Aviam, amb ajuda, esclar que necessites ajuda. Jo, en aquest cas, tinc un vincle amb aquest nen. Quan marxa aquest nen amb la seva família biològica, ho passarem malament, tots. És a dir, però és un dol que estem disposats a passar perquè és un dol sa, és un dol que aquest nen, la seva família biològica, que és amb qui ha d'estar, s'ha recuperat. I això també s'ha de celebrar. Llavors sí que passes un dol, però tens la part positiva de dir, mira, escolta'm, és que aquest nen ha d'estar on ha d'estar i com ha d'estar. Gemma. Bueno, crec que és evident i necessari que hi hagi un dol, no? Perquè si nosaltres demanem que aquestes famílies es puguin vincular i puguin estimar aquest infant com si fos el seu fill, encara que no ho sigui, no? Què menys, no? Que clar, que quan aquest infant, doncs, si hi ha un retorn, si és que hi és, no? Que no sempre és així, doncs és una gran pèrdua. Ha format part del nucli familiar, o sigui, però que ho viureu amb tristesa o que ho passarem malament, sí, que puguem acceptar-ho i viure-ho com a part de l'acolliment i que s'ha parlat des del primer dia i que aquesta família s'ha pogut revertir la situació que li va portar, no?, a que li desemparessin el seu fill, doncs també, que bé, no?, que pugui tornar en els seus orígens i que aquesta família pugui estar en una situació òptima de criança. Però és que tu quan estàs aquí dins tampoc hi penses que aquest nen marxarà. És a dir, ets conscient del que estàs fent, ets conscient d'on estàs, però jo no hi penso cada dia, ostres, aquest nen tornarà amb la seva... Perquè és que si haig de pensar cada dia en tot el que pot passar, és que poden passar tantes coses que no em vull avançar. És a dir, és anar vivint el dia a dia i ja està. Això és una que em ressona, no?, a moltes famílies que ho comenteu, i que no viviu connectats a les possibilitats que hi pot haver, no?, al llarg de l'evolució de l'acolliment. Sinó que es viu en el present, sí, no? Bueno, és que si no seria impossible, no? Igual que, no sé, que qualsevol com a adult no està pensant en les coses que li passaran en un futur, no? Perquè si no, realment no pots viure el present, ni pots estar fent el que et toca fer en el dia a dia, no? Llavors crec que és una posició saludable, no?, per estar bé. Ara li preguntarem a la Marta que ens digui algun episodi, alguna situació, alguna vivència que recordi o que li hagi marcat especialment, però abans vull demanar, Gemma, en cas de dubte, en cas d'una família que necessita l'última embranzida perquè ja s'ha informat, ja ha estat ben assessorada i que té aquella recança final, no? En cas de dubte, com decantaries la decisió? Jo crec que si hi ha dubtes és perquè tenen qüestions, preguntes que encara no estan en dubte, que s'estan fent i que no acaben de trobar la solució. Nosaltres convidem que encara que una família ha fet una sessió informativa o hagi fet una trucada, doncs si encara té dubtes que no li fan decantar la balança, que tornin a trucar-nos. Nosaltres no tenim cap inconvenient a oferir doble xerrada informativa o les que calguin per poder concretar i dir, vale, doncs ara em queda tot clar, ara ja no és abstracte, ara està tot aterrat i és el moment i no tinc cap dubte per iniciar aquest projecte. Per tant, fer una trucada, fer una sessió informativa no té cap tipus no has obert cap procés administratiu i, per tant, convido a que qualsevol persona que encara estigui amb aquest dubte i amb aquestes incerteses que les pugui compartir. Crec que des de
des de la nostra posició tècnica serà la millor manera, no?, de poder dir, vale, doncs això que pensava que era així, no?, i desmuntar. Doncs potser que tots aquests mites que estaves comentant tu ara mateix, no? Estem parlant d'un procés que està completament regular, que està, diguéssim, que el lideratge al final és de l'administració catalana, al final, i que té tots uns circuits, uns processos, uns registres, una documentació, també té una previsió d'una ajuda econòmica, a la que moltes famílies la poden tenir, i, per tant, absolutament regulat i ordenat, no? És a dir, i que es fa, a més, que el venim fent des de fa molt temps en la protecció dels nens i nenes, no? Sí, evidentment. Tot això està regulat. Nosaltres treballem per l'ICA, que és l'Institut Català de l'Acolliment i l'Adopció, que depèn de la DGAIA, no?, de la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, i, evidentment, tot això és un procés administratiu, no?, en el que està completament regulat i per això, no?, el seguiment tècnic i tots els processos no?, que s'han de fer. I, com bé dius, no?, hi ha una prestació econòmica que ajuda, no?, per ajudar aquestes famílies i uns expedients econòmics que també es poden fer per, en el cas, no?, que hi hagi, doncs, necessitat de poder cobrir altre tipus de despeses de tipus de salut, no?, ja siguin terapèutiques o logopedes i de més qüestions que no sigui un impediment, no? Molt bé. Ajudar aquestes famílies en aquest sentit. Doncs escoltem avui la Gemma Fernández, que ja l'heu sentida en nom d'Intrès i dels equips d'acolliments, però també escoltem la Marta Moreno com fruit d'una vivència molt directa que ha tingut la seva família, i és poder tenir el privilegi d'acollir un infant. I li preguntàvem això, a veure quins moments d'allò d'espontaneïtat, quins moments crucials han viscut, allò, aquella habitació que estava preparada, o aquell menjar, aquell àpat, aquell refresc. Bueno, és tot nou. És que no deixa de ser un nen que ja ve pues, amb el que li agrada, el que no li agrada, el que vol i el que no vol. I clar, tot això tu ho vas descobrint i és molt guai, és molt maco anar descobrint mica en mica les coses amb ell. Per exemple, les primeres paraules les ha fet amb nosaltres, ha començat a parlar amb nosaltres. Llavors és molt bonic tot això. Llavors, vivències, aviam, n'hi ha moltes des del primer dia. Jo me'n recordo el primer dia que em va tirar els braços quan em va veure al parc i dius, ostres, clar, quan va venir el primer dia era tot com una mica, i tu qui ets? Cohibit, no? Clar, tu qui ets? Jo he passat ja per 3 llocs o 2 o no sé quants llocs havia passat el pobre, diu, tu qui ets? No? I clar, i potser el baixaves al parc i tu et trigaves una mica més perquè havia baixat amb la teva parella, trigaves una mica més i quan baixaves et mirava així com dient, pues vale. Clar, doncs el primer dia que et va tirar els braços, que li vas veure la cara que somreia perquè et veia i deies, ostres, ara s'està generant aquest vincle. Deixem un silenci per pair-ho, perquè és molt emocionant. Sí, com molt il·lustratiu, no? Ens ho hem imaginat tots, com venia corrent. Sí, és que a més jo me'n recordo perfectament d'aquell moment que estava al tobogan i va caure i va fer... I dius, ai, que guai! Que xulo. Doncs és un dels elements que més defensem, no? I és viure l'espontaneïtat d'aquestes edats, no? I d'aquesta absència total de prejudicis que té la infància, no? On s'està mostrant amb tota la seva transparència i ens està retratant. En el món dels adults moltes vegades ens treuen i ens fan una pintura molt ràpida de tot el que portem, sí, no? 100%. I les motxilles, no? Que també els adults portem. I... hem parlat de les pors, hem parlat d'alguns dels mites, hem revisat també el suport que tenen les famílies. A vegades aconsegueixen, Gemma, aconsegueixen les famílies descol·locar-te amb algunes preguntes o idees que et porten i que te les posen sobre la taula? Bueno, clar, sí, ens trobem, no?, amb situacions no, desprevingudes, però bé, nosaltres intentem sempre acompanyar des de la calma, des d'entendre que qualsevol dificultat té a veure també com qualsevol procés de criança, no?, que no està absent de passar per dificultats o de moments, no?, que siguin més complicats i crec que poder, no?, tenir aquest vincle també de referent a família, no?, com ho deia la Marta, poder parlar amb honestedat, amb transparència de les coses que ens passen, del que sentim, doncs es pot crear, no?, aquesta ajuda, no?, i des de la humilitat i des de dir, mira, doncs hi ha això, com ho fem, no?, i sense jutjar. Vull dir, al final nosaltres acompanyem aquest procés perquè entenem que és necessari i que les famílies sobretot sentin que no estan soles. És que no ho estem. Me n'alegro perquè ens esforcem molt perquè ho sentiu així.
La Marta és clarament molt favorable i ho diu des de l'experiència. És a dir, que aquí no li hem d'explicar res. Però sí que et volia demanar, en el teu entorn, no només directament al nucli familiar, sinó la família més extesa o parents, has notat que ha canviat la percepció del que suposava o de les idees que inicialment tenien a com han viscut ja el procés ja més avançat? Sí, perquè la gent... Jo tinc família que no tenia ni idea del que era això. Clar, el primer que et diuen, tu estàs boja, on et vas a ficar amb això, que és supercomplicat? I dius, bueno, aviam, qui ha anat a l'entrevista sóc jo i és la meva decisió. I ara que estem aquí ja amb el peque a casa i tot, és que és un mes, per tothom, per tiets, per avis, per amics, és un mes. I se'ls ha desmuntat, no? També tota Totalment. Doncs és molt important que fem ressò, no?, de tot això i d'aquesta vivència, de que es desmunten o es cauen una mica aquestes idees preconcebudes, segurament pel que dèiem, no?, perquè l'aparició en escena d'una nena o d'un nen i moltes vegades d'aquestes edats que esteu dient, un acolliment que pot durar més o menys, que pot ser d'una tipologia o d'una altra, en el teu cas un acolliment ordinari, diguéssim, simple, vol dir que potser ajuda a que caiguin també totes aquestes peces que són fruit d'això, no?, de creences errònies, que és normal, no?, que poden venir de la desinformació. Totalment. Ve molts cops d'això, del desconeixement, no? Malgrat ser una realitat molt propera a tots nosaltres, no?, perquè tots aquests infants que estan a l'espera d'una família acollida, que recordem que són molts, i que viuen en centres, estan a les mateixes escoles, als mateixos parcs, en els mateixos casals d'estiu, no?, que qualsevol altre infant, però, malauradament, no hi ha una consciència social, no?, de la necessitat d'aquestes famílies d'acollida, no?, i dels beneficis que això els hi reporta aquests infants. I, per tant, d'aquí la necessitat de fer aquests actes de difusió per poder aproximar, no?, aquesta realitat a la societat, no?, i fer-la corresponsable de que hi puguin haver-hi més famílies, no?, perquè jo crec que si desmuntem aquests mites i aquest desconeixement i apropem la realitat de l'acolliment, moltes famílies es poden sentir interpel·lades en poder participar d'aquest projecte. Molt ben dit, molt ben dit. Sí, és que a mi, quan estava en aquest procés, molta gent em feia com una descripció americana de lo que és l'acolliment i deia, sabíem que no és això, que jo no tindria aquí 4 nens i que venen i són adolescents i venen amb unes motxilles i venen amb... No és això, el que és l'acolliment. L'acolliment és molt més simple que tot això. És un infant que necessita en aquell moment d'una família i tu li dones aquest suport. Molt bé. A vegades des de la senzillesa és la millor interpretació que podem fer. És així, i al final ho vius amb tota la normalitat del món. És a dir, nosaltres les famílies, amb la família biològica, les visites les tractem des de la normalitat. És com qui va al metge, doncs anem a veure a la teva mama i a la teva germana i ja està. I és el que hi ha. És la història de vida d'aquest infant, la seva realitat, i que bé poder-ho tractar, no?, amb aquesta naturalitat perquè ell ho elabori com algo com el que és, la seva normalitat, la seva realitat i sense angoixes i amb tranquil·litat. Molt bé, doncs ara us deixaré un torn per l'última intervenció si voleu transmetre alguna cosa més, però sí que vull recapitular una mica perquè el que esteu escoltant és el podcast Casa teva pot ser la meva, dedicat temàticament i monogràficament als drets de la infància i al capítol específic de l'acolliment familiar. Avui hem sentit un cas exemplificador de moltes altres realitats i de moltes altres vivències, i hem de donar les gràcies sobretot a aquest fill adolescent que també va ser una mica esperó i va fer l'última empenta al fill de la Marta per poder acabar de Sí, totalment, perquè si ell hagués dit que no, ja està, aquí s'hagués acabat, Aquesta missió és possible gràcies a Ràdio Hostalfrancs i, a més, hem de reconèixer també que sempre tenim l'auxili de l'Eloi Jurado. I també l'agraïment a totes les persones que estan escoltant i persones que ens ajudeu en el vostre testimoni i en la vostra aportació. I sí que diríem aquest missatge de seguir escoltant, de continuar escoltant altres capítols passats i futurs d'aquest podcast, i també donar l'agraïment a tothom. Així que vosaltres podeu tancar amb el missatge que creieu que és oportú. Jo només dic que és una experiència superenriquidora que et fa créixer com a persona moltíssim perquè els nens t'ensenyen
aquests nens, la capacitat d'adaptació que tenen, la capacitat d'amor incondicional que et donen i la seva realitat de com s'adapten ens fa aprendre a nosaltres moltíssim i que qualsevol persona que mínimament s'ho estigui pensant que s'informi, que trencarà mites, que segur que potser no és en aquest moment, però en un altre moment de la seva vida ho podrà fer. Doncs jo també, empenta aquestes famílies que estan temptejant aquesta idea, que tenen preguntes i convidar-los a que ens truquin, a que ens escriguin. Tenim a les nostres xarxes socials, al nostre correu electrònic, i que ens demanin, mira, podem parlar amb vosaltres, una sessió informativa, parlem del vostre cas, us informem, aterrem les vostres casuístiques. I bé, i ara que parla de les xarxes socials, nosaltres intentem estar ben actives i presentar sempre tota la informació que anem generant sobre l'acolliment, tots els actes de difusió que fem, perquè pugueu participar i us convidem també que ens seguiu perquè estem a tope. Estem a tope. Amb la difusió. En aquest cas la referència és Intres, de l'associació Intres, però sí que és veritat que ho hem d'estendre al dret de tot nen i tota nena a poder tenir a créixer en família. Exactament, una família de referència durant un període més o menys llarg, més o menys curt, però sí saber que sempre tens una mà que pot ser un bon suport en un moment de la teva vida que és bastant transcendent. Per això aquest nom de Casa teva pot ser la meva, en aquest diàleg entre infants que imaginem on un infant li pot oferir casa seva a un altre. Així que moltes gràcies per aquesta conversa. Una altra vegada hem après i ens fan aprendre la canalla i les criatures ens fan aprendre, però també hem fet un exercici d'aprenentatge un cop més. Molt agraïts, moltes gràcies. Gràcies a tu, Manel. I gràcies, Marta. A vosaltres.